Ecosol és una empresa d'inserció, la Càritas Diocesana, de Girona, però en el moment que va tenir un volum ja molt gros, doncs funciona inclús com a empresa sola, com un NIC propi, però amb tots els valors de Càritas. Una empresa d'inserció, la seva funció és iniciar processos de formació de les persones perquè puguin tenir unes habilitats mínimes per al món laboral. Entres en una empresa que té caducitat a la teva estada. L'objectiu precisament és que te'n vagis com més aviat millor, perquè vol dir que estàs preparat per entrar a presentar el teu currículum en una empresa, doncs, normalitzada. Per tant, diríem, és un procés de formació tutelat. Són persones que en el moment que estan, doncs, el seu currículum doncs, no el poden presentar a ofertes de treball i que necessiten treballar unes habilitats, ja sigui de ritmes, ja sigui de llengua, ja sigui hi ha línies. A la mateixa empresa doncs, té el grup de neteja, però després també té missatgeria, n'hi ha moltes doncs, que han vingut de fora i que per tant han de començar una formació també, la primera, en el camp de la llengua. Per això doncs, nosaltres posem molt en valor el fet que es pugui disposar de persones voluntàries que venen des del Consorci de Normalització Lingüística perquè en petits grups puguin fer converses. El que intentes és que hi hagi una formació una mica integral. I veure, la llengua forma, és imprescindible. Per poder, primer, expressar-te en català bàsic, no? Poder tenir una conversa en català bàsic, entendre orientacions, fer petites gestions en els formularis doncs, que són en català, si no, aquestes persones no entenen res. I perdre la por. Penso que el fet que també doncs, vinguin voluntaris des del Consorci i poder conèixer el Consorci com un lloc, com un espai, que en un altre moment hi podran anar a fer cursos, això també és una aportació, un plus, diguéssim, no? Per a aquestes persones. Ens mirem a la persona d'una forma integral. Si la persona està aquí i està fent aquest procés, tu saps que viu en un lloc concret, que és una ciutat, que és Girona, i que per tant hi ha un entorn lingüístic concret. I els hi hem de donar l'oportunitat i les persones han de veure que això té un valor. I l'empresa Ecosol de Càritas hi dona aquest valor, doncs convenient amb vosaltres aquesta possibilitat, no? D'aquesta conversa, i per tant que són petits grups, que són grups de 6 o 7, i que hi pot haver-hi, doncs, es treu aquella cosa, si és molta gent, no pots fer conversa. Si és un grup petit que coneixes, perds la por. Pots arribar a atrevir-te a dir, a fer frases. O sigui, fent-ho en el procés de formació a l'empresa, facilites que persones que no tindrien aquest primer contacte, és l'empenteta, i facilites. Que per tant, doncs, el plus de valor a la importància de la llengua en el seu procés de formació. I si és la mateixa empresa que els hi dona, això puja, diguéssim, té un valor.